ves. Sí. Ya ves. Li baixaré una mica el volum a això perquè si no, tela. Però... A bueno, veure... Estem començant a palficar les de maderos, ja. Volumen del juego, así... Fitxa vida 2. Aplicar, aceptar... Ui, si em surts per aquí donant voltes, em surt el teu tria... el teu quadradet. Sento bla, el... Bla, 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 senyor lliure. Sento el senyor... el senyor G... doble. Sento bueno. L'home G doble, tio. Culpa meva, segurament. Sí, bueno, no, però no m'estic sentint doble a mi. Mira, senyor G, pren-t'ho en calma, vale? Perquè t'estàs ofegant. Ok, bro. Vale, crack. Hola. Sí, sí. Ens podem canviar el model? Player model? Sí, sí que ens el podem canviar. Què a dius? Veure, sí, sí, sí. Si li dones a escape hi ha un d'esto que posa player model. Hòstia, sí. Ara sóc negre, oi que sí? Estàs corrent d'una forma molt creepy, eh? Hombre, si ets el meu germà, col·lega. Tu segueixes sent igual. Ets blanc, no? Sí. Soc el de... Soc el teu que ja coneixem, no? No. Ets el mateix que abans. Jo no soc... No, què va? Jo no soc negre? Sí, tu sí. Pues tu no, tu segueixes sent igual. Hi ha un Civil Protection? No. Llavors? Ah, your model will be updated after you respawn. Ah, ok, ok, ok. Va, anem. ¿Solo ibais vosotros en ese tren? Sí. Acabo bé. Això no et portarà més que desgràcies. Ja m'estàs passant pel que no toca, és l'altre. Estúpid. Passa, són unes bromes, vale. Estem jugant a Half-Life 2 en cooperatiu. Espero que tinguis el DNI. Bueno, no gaire. Mike? Dave? El que tu diguis, col·lega. Jo... No, no. Aquí, jo... No, no, a mi... Què vols, anar directament a la presó? Espero que s'estigui gravant bé. Sí, sí, s'està gravant bé. Tu manes. Hola. Hola, jefe. Estem supercontents d'estar aquí, nois. És que no us ho podeu ni imaginar. Barney. Hola, com estàs? Sí, on està la birra? Sí, sí, me'n recordo perfectament de tu, fill de puta. Ja, excuses. Jaume, una pregunta. Si tu estàs d'incògnit i et fan apallissar algú, llavors vol dir que ets tan dolent com la persona que et fa apallissar la penya? O no. Estàs justificat perquè estàs d'incògnit
I és un B major. És un B major, tio. Sempre s'han de fer sacrificis. Algú sempre s'ha d'embrutar les mans, tio. Home, han passat 25 anys, o sigui, com per no alegrar-te. Venga, vamos. Okay. Tú manas. Boy. Cambio de nivel. Sí. En sèrio hem d'esperar 40 segons cada cop que canviem de mapa? Ah, no, no. No, no. Okay, hem d'entrar, ja està. Hem d'entrar els dos. Sí. Si no canvia, els 40 segons. Vale, vale. Come on, come on. I si no, què? Imbècil. Què, et fa molta puta gràcia, imbècil? Ah, i em fot d'hòsties. Mira, la Policia Nacional. Estàs bé, Madero? Mira, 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 ipa. Oh, oh, que te l'esquives. Ahí me diste. Ah, m'ha donat. Gamberro. Gamberret, gamberret. Ah! Espera, espera. Dóna'm la teva porra, a veure què passa. Què estàs? Llaunes, tio, vull tirar-li una basura sobre aquest pallasso. Aquesta llauna ja no es pot pillar. Llàstima. No. Estúpid! Em veus? La teva mare era una llúdriga. Vinga, anem. Va, deixa-la en pau, anda. Que cabron, ha anat a buscar el que sigui. Els hi podem tirar coses a tots i que ens persegueixin tots a la vegada? Muntem-nos el de Ruiz aquí. Vinga, vinga, vinga. Espera, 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 espera. Epa! Mira, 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 mira. Te l'ha fotut forta, eh? Au! On cony estàs? Ah, per aquí dins. Opa! No, crec que no podem, eh? La seva intel·ligència artificial no dona per tant. Ah, m'he emportat la tollina, jo. Aquesta hòstia de gratis? No, no, se'n van, se'n van. No, no, espera, espera. Ara venen dos a per mi. Va, anda, seguim, que si no ens passarem una hora aquí fent gameplay de com ens persegueixen aquests pringats. Voy, voy. Anda, mira, si te'n vas pel darrere de la paret et puc veure la silueta. Va. Necessito un arma, tio. El Brin és com molt passiu, no creus? Rotllo, sí, bueno, estan aquí aquesta penya, però ens fotem i assumim les conseqüències perquè, clar, hem estat nosaltres els que l'hem liat i ells han vingut aquí a pacificar, saps? És molt Estats Units, aquest rotllo. Sí. Hola, col·legues. Passa, bros. Que m'agrada la... Mira, mira, vine aquí, vine aquí. No sense això? Sí. Creepy. That is creepy. La va més pot? No crec que els hi agradi gaire als francesos, eh? A ningú agrada els francesos, tinc raó.
Què, fill de puta? Aparta, ho tinc. Esteu aquí rebentant gent. A veure, què està passant aquí, eh? Què està passant? Què està passant? Puc saltar-li per sobre? No. Calla't, hòstia. Manem. Joder, tio, això està ple de maderos, tio. Sí, bueno, de vegades passa. Però què fa? És el teu germà Basso. Se va, mon gran. Anem, anem! Mira el meu germà. Mueu-vos, va. Uf, estan rebentant aquí a la penya. Li he rebentat el crani, tio. Calvo, deixa'm passar. Hola. Calvo, m'estàs atrapant. Ai. Ai, va. M'estan perseguint molta penya. No pots reaparèixer? No, encara no. Què coll? Tio, per culpa d'un calvo m'han obert el cap amb una porra. On estàs? A baix? Ah, no estàs aquí, vale. El calvo aquest serà recordat com la persona que quasi trenca aquest univers. Jaume, t'estan disparant. Jaume, t'estan disparant. No. Però per què, tio, puto? Buf, necessito una arma, M'he esquivat una bala que no sé ni com. I jo en tinc 4 bales a l'esquena ara mateix. Sí. Tot. Opa, merda, m'he caigut. Mike. El meu personatge acaba de cridar no. Rotllo, no. Magnífic. He canviat el model de personatge. Ah, vale, fas respawn automàtic, genial. Hòsties. L'hem cagat, Au. On? Alix, ets tu? Ets tan inútil com el teu pare? No, soy tu puta madre en calcetines. Ai, mare meva. Vinga, va. Possiblement, però aquí estem. Senyora. Bueno, l'últim cop que et vaig veure eres molt petita. Estàs molt maca, Àlex? Pederasta. Eres... pederasta. Vaig a pixar, ara vinc. Come on! Come on. Sí, No és com si l'home gem m'hagués portat aquí perquè sí. Genial.
Pues no estaria malament, la veritat, perquè porto 20 i pico d'anys sense veure res. El plaer és meu, col·lega. Hola, bones, Kleiner. Ai, calvo. La Mar no tornarà. La Mar s'ha marxat. No, sóc la teva puta mare en calcetes. Bueno, realment, per culpa nostra, el món està en l'estat en el que està. Pederasta. Otro pederasta. Predarrer la bastas. Sí o no? Quan les puc matar, les avispes? Tu creus que les puc matar? Creus que puc... tanque, jo els distrec, un tiroteig tonto així, com a l'ira, saps? Jo estic aquí per provocar el caos. El caos. Vale? Caos is my life. Kleiner, tens un arma o no? Vinga, hòstia. Kleiner, saps que puc fer una trucadeta i enfonsar-te la vida, oi? Ah, mira, el Lamar. Una cosa, aquest cognom alemany... em sembla molt sospitós. Que es digui Kleiner? Sí. I que sigui científic. Bueno, Kleiner vol dir petitet. O sigui, més petit, tècnicament, vol dir. Bueno, però d'on ve el cognom? D'Alemanya. I què feien els científics alemanys? Experimentar. De formes... poc ètiques. I on van anar després de la Segona Guerra Mundial? Argentina? Sí, hi ha un mes. Rússia? Alguns, sí. Ah, sí? Hi ha un mes. No sé, Espanya? No. Estats Units, treballa pel govern, per la NASA. Ah, és veritat, és veritat. Ergo Black Mesa, puto és, nazi. És veritat! Eres un nazi o no eres un nazi? I a més les dates quadren. Increïble. Mira l'home G. Hòstia. Tornes a estar atrapat? Sí. Joder. Mira, tinc llanterna! Tinc llanterna! No em puc suïcidar. T'imagines? Arriba a Gordon Freeman després de 25 anys... PUM! Muerto! Alec. Acabo, crec que acabo de tenir... Estic tenint... M'ha atrapat l'Alec, tio. No puc moure'm. M'està agradant sexualment, tio. Ah, has canviat de forma. És una armadura de rebel. Jo què tinc? Una armadura de rebel. Va, ja només necessito una arma. Barney, dona la teva pistola reglada. Una arma. Ja està, i jo monto un lío por ahí, vale? Sí. Nine. Mira, hola! T'has quedat sense cama, ara ets un invident. O sigui, un invident, sí, toca dels collons. Ets un discapacitat. És un joc inclusiu, el Half-Life 2. Todo listo por aquí. Me cago en todo. No. Tinc
tinc unes ganes de liar-me a tiros, tio. Tranqui, aviat, aviat. Jo aquí ni llibertat, ni democràcia, ni res. Jo estic aquí pels tiros. Sí, oi? Fes el sonor, Sanda. Li he donat una palanca, em sento orgullós de mi mateix. Bueno, palanca després ens farà la brometa aquest fill de puta. Això sona que fot una mica de mal. Kleiner? Algú va dir al respecte? Em fotràs aquí igual? Hola. Sí, li he donat una palanca. Senyor, me lliure. Jo em dic senyor, me lliure aquí a la Xina Popular. Que sí, ves? Ell sabe. Vinga, come on. Come on, come on! T'ha teletransportat? Sí. A veure, aquí no hi ha espai pels dos, eh? Let me out! Va. Estic segur que el fet de ser dos... Bueno, ara serem cafè con leche, no? Perquè si ens teletransportarà els dos a la vegada... Les nostres essències vitals es combinaran. Molt sexy, això també, eh? No del tot. Mossman, cabrona, digue'm on està el Borealis. Hola, Brin. Hòstia, l'home G. Esteu aliats! Pues que lo haga. Veus? Ja sabia jo, ara ets negre. Freeman. Efectivamente. Oh fuck, oh fuck. Ves amb cuidado. Estúpids! Acaben de cardar una foto, hola. Així, així. Una altra? Una altra? És que tenim uns fans, tio, que són una delícia, eh? Au! Come on, come on! Come on, Joe! Necessito una arma, tio. Tranqui, ara tindrem una arma. Necessito matar, necessito... fer el darull. Tu, provocar el caos. Tu sí que ets un puto aldarull. No ens haurien d'haver donat la palanca? Ah, sí, sí, per qui ens la donen. Barney, merdós. Dóna'm la puta palanca. Uf, quantes naus. Putes mosques. Quin sentit arquitectònic té que aquestes coses es moguin cap a dalt i cap a baix? Però hi ha una antena de comunicacions. I quina antena de comunicacions has vist tu que faci aquestes tonteries? No sé, són alienígenes, Víctor, tenen una tecnologia superior, a mi què collons m'explica? Igual és per calibrar la senyal i per calibrar on va el missatge, saps? No estic jo gaire segur. Com ajustar les rodes de la ràdio. Vine aquí, vine aquí. Ficar la freqüència. Vine aquí, vine aquí, vine aquí, vine aquí, vine aquí. La freqüència, Víctor, la freqüència. M'he caigut. Estic escoltant trets. Au. Per aquí no és. Recorda que pots fer sprint. Titiri, titiririri, titiri. Oi, va! Cuidado amb el tren. Cuidado amb el tren.
Cuidado amb el tren. Està controlat, està Cuidado amb el controlat. Tren. Està controladíssim. Cuidado amb el tren. Cuidado amb el tren. Cuidado amb el tren. Cuidado amb el tren. Merda, m'he caigut, no pot ser això, tio. Ui! Apa. Venga, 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 up, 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 pila. Ah, ja, ja, ja. Ah, que n'hi ha un altre aquí. Oh! Però quanta penya hi ha aquí? I per què no em doneu la vostra puta arma? D'on has tret la pistola? Merda, no tinc bales. D'on has tret la pistola? Diguem que li he obert el cap a dos maderos. Però si li he obert jo el cap a tres i no em donen les seves pipes. Segur? Canvia d'arma, no la tens? No. Bueno, dispara-li això, onda, ja que estàs. No tinc bales, sí. Collons. Ja ho sabia jo. Bueno, ha estat un sacrifici. Sí, ha sigut honorable, tio. Sí, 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 de vegades passa, doncs mira, és el que s'ha de fer. Només estic la palanca, Li has obert el cap també a dos maderos, o què? Sí, però no, no em deixa pillar la pipa. Ara els següents deixen pillar-la, sisplau, que si no estic fotut. No me la deixa pillar? Ara sí, ara sí, ara sí que la tinc. I també tinc la tollinesta aquesta. Hòstia! Això és nou, eh? El què? La porra. Ah, sí, bueno, és cosa de l'Svenkov. No tenim curetes, eh? Podria ser que no fos per aquí? Jo crec que sí que és per aquí. Ui, bo! El meu tio diu que mal rotllo. Sóc subnormal, tio. Ai. Ara. Ara sí. No tinc curetes. Adeu. No t'hauràs quedat pillat un altre cop. Coño, tiroteo. Hòsties! Saps què? On estàs? No tenim baixes, estic cobrint la retaguardia. Va, anem. Voy. Aquí hi ha més bales. Ojo. Estàs bé? Sí, sí, sí. Jaume, hi ha un munt de munició aquí. Dale, dale, dale. Cuidado.
M'ha fet pupa això, eh? Bueno, l'he matat tan fort que l'he fet saltar per l'aire. M'agrada el símbol de que m'he carregat algú amb un lavabo. Joder. Estúpids. Hi ha molta penya aquí, eh? Bueno, que vinguin. Bé, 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 tot controlat. Ens hem carregat ja quasi 40 polis, tio. Sí? Pues sí, la veritat. 40, efectivament. Estem causant el terror, eh, ara mateix. Sí. Bueno, és que és el que es mereixen, o sigui... Anem? Ui, que estic intentant fer una kill. Ai! Molt bona. És que no tens remei, eh? Bueno, clar, com fa que no jugues tu al Half-Life 2? Perquè jo me'l vaig passar fa 5 anys. I està gravat, però en castellà. Mira el teu policia. Ha sido derribada en el sector 5, muy gran. Està caient tothom. Sí, sí, estan enviant a les patrulles i no tenen ni puta idea per què. Està morint tot. No queda ningú, no queda ningú. Hola, Vortigaunt. Púrigma, púrigma. Roi, toi, toi. Respeta el Vortigaunt, eh? Púrigma. Bueno. Ja s'està armant la gorda, però... No tens ni puta idea de la que hem liat per arribar aquí ja, tio, i acabem de començar. I potencials terroristes número 1, eh? Som els nous Osama Bin Laden, tio. Sí, bueno, terra lliure, diria jo. Del Combine. Som terra lliure. Terra lliure, sí, no està mal. Per això de liar-se tiros al mig del carrer, estem més a prop de la ETA que de terra lliure. Sí, això és veritat, això és veritat. Nyam. Feia anys que no veiem aquesta merda. Sí. Però per matre més que per una altra cosa, eh? D'haver d'assassinar tota aquesta penya jo sol. Ui, bo. Sí, home! Tu no mates a ningú estant jo davant. Que cabron. Ai, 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 ai. Tret a la nuca, tret a la nuca. Ah, sí. Fot-li, fot-li. Algú més? Dispara-li això. A què? A les plataformes aquestes.
Voy. Ah, pues no. ¡Oh, mierda, que me caigo! Gracias. Tía. Qué tanqueta, tío. ¿Estás bien? La tanqueta tira mortero. Mortero. Se van. ¿Hasta dal? Tú, fill de puta, ¿on estás? ¿Hay alguna manera de cargarnos al vehículo? Ah, sí. Así. Okay. Ves amb cuidado amb els barnacles. Bueno, ¿cuántas balas aguanta que esta merda ahora? Tirurí, tirurí. Vale, Alex. Aquell s'ha emportat una bala a la mar de guapa a la cama, La gent herido. Ja no caminarà normal mai més. Ojo. Ui, pa. Nice. Un cauan, tio, és que els van dir i cauen. El proper cop que obrim mapa el posarem en dificultat més alta perquè això és una conya, és tan normal ara. És que sortim del Black Mesa, saps? Bueno, sí, això és veritat, també. És que les ves, Víctor, és una altra cosa. Sí, sí, sí. Bueno, quan ens posem a mirar mods del Half-Life 2, et riuràs, perquè hi ha cada cosa. Què? En tota la puta cara. A les barricades, a les barricades, por el... no sé què de la confederació. Per on és? Crec que és per aquí, no? Ah, sí, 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 sí. Uf, amb cuidado que ratllis. Ups. M'acabes arrebentant pedacitos. Ups. Sí, aquí està el teu torso i aquí està la teva cama. Buah, com mola que el Half-Life sigui gore. Però amb els enemics no ho és. No, no, no. Oh. No! Em pregunto per què servirà la cura que tenim a la dreta, saps? El HUD. Bona pregunta. Perquè no tenim res aquí que... tinc granades! No és una mica estúpid tirar bombes, o sigui, tirar d'estos d'aquesta manera? Aquí hi ha un mort. La teva munició és meva ara! Tirurí tu, tirurí... no veig a més penya per aquí. Que hagi de caure. Per on es puja? Ah, amic meu. Tropa. On? Joder.
Cago en la mara que em va a parir. Bueno, un mapa més i vaig a dinar algo i arreglar una mica la casa, igual més tard per la tarda li tornem a donar. Vale, coincideixo, sí, que jo hauria de menjar algo també, que ahir no vaig menjar quasi res. Estem igual. Vale, aquí s'havia no sé què. Les físiques, eh? Del Source. Les físiques del Source. El Source va canviar moltes coses, eh? Sí, sí, sí. Ui, va. Ala. Ala. Ui. Move, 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 move. Ja, ja, me l'he carregat jo. Segueixi superant en baixes. Ja no m'importa. No és una competició. Au! Això és abús policial. Fucking hell! Víctor, no crec que surti viu d'aquí. Que no? Ah. Hòstia, com et curo. Boy! Vale, vale, la pierna! Barnacle. Barnacle, m'agrada el nom. Te han descontado 5 unidades de racionamiento, ¿sabes? ¿Cómo? ¿Qué, qué? El megàfon, que està dient que pel que l'estem liant estan restant 5 racions de menjar a la penya, saps? Ah, genial! Ai! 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 Per on és, Jaume? Per on... Ui, buah... Jo ara no penso tocar res, perquè després se'm tracta de... De... Com has recuperat la vida? Vale, ara sí que necessito... Quan estàs tu? 100%. Sí, té bona pinta aquesta dona. Epa! Que n'hi ha més. Oh, no. Epa! Epa! Pilla't la cura. Ja... Puta, ha tardat el cabron, eh? Collons. Au, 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 au! No la pots pillar, ja la pillo jo. Crec que estic a tope. Va, un mapa més i tiro. Vale. Quan arribem a les cloaques... Ok. Este... Hola, germà Bassó. Que no? Vaya por Dios. Vine, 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 vine.
totes a part tu, eh? Que n'aprenguin! Apa. A prendre pel cul. Tia, loco, mira esto. Nice. Tete, pilla cosas. Yo es que estoy a tope. ¿S'enfonsa si las rebentem todas? No. ¡Uy, va! Coño, atrás. Combine ground turret. Espera, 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 espera. Tu estàs mort. Entra aquí. Espera, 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 espera. Joder, les tuberies. Els tubos de ventilació em sonen d'algú. Joder, però quanta munició hi ha, no? Tu fusil. Nice. Ara estem parlant d'un gran. Ha valgut la pena venir per aquí, eh? Sí, la veritat. Apresa el valent, aquell senyor no tornarà a casa aquesta nit. Qui? En teoria hauria de ser per aquí, no? Ah, vale, ja està, ja ho he trobat. Hòstia, la puta caixa que no em deixa respirar. Hòstia, que em moro. Estem caminant sota l'aigua, bro. Opa! Estic a 19 de vida. He mort. Vale. Quatre de... Cago en la mare que em va parir. Ok. Oh, punt de control, nice. Epa! Encarrega't dels seguretes. Bona, bona. Serà per allà, no?
que serà, serà. El que hagi de ser, serà. Estic a dos la vida. Nice. Serà més entretingut del que pensàvem, això. Oh, boy. Nope. Ara sí. Estem maderos allà. Sota l'aigua, sota l'aigua. Queda't a sota l'aigua. Ai, joder. Queda't a sota l'aigua. Ok. Tropes. Oh! Ah! Però d'on han sortit? D'on ha sortit aquesta penya? Bueno, està més xungo del que sembla. Atenció, ocupants. La situació ara es troba sota control. Sí, home! Què t'ho creus tu? Estàs recuperant vida. Nice. No, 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 no. El teu cadàver estava aquí donant voltes. Estic flotant mort. Ojo. Però, tio... S'ha bugejat que flipes, tio. Però, tio... S'ha bugejat que flipes, això, tio. Però, tio... Però, tio... Però, tio... Però, tio... Ho sabia. Vale, estic molt malament de vida. Estàs aquí amb mi? No. Vale. Bueno, hi ha una cama que està flotant a prop teu. Ja veig. Llavors, tècnicament, una mica sí que estic amb tu. Algo és algo, no? Em maten un altre cop, eh? Hòsties, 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 eh? Hòsties, hòsties. Clar, tenia en compte que jo estic en 5 de vida. Dóna'ls i fort, Víctor. Un menys. Què? Estic fotut a... Bueno, m'ha matat. Ens esperem una mica que recuperis vida, així com a suggerència, i després intentem. Ja està, se'n recupera fins a 5. No, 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 no. Poc a poc, poc a poc. Quan arribi a 10, anem. Vale. Com? Amb quina? Amb quina tecla és això? De baixa. Oh, i amb la Z fas el zoom. Cierto. Mira, tio, encara estan els casquets de bala, tio. Sí, els meus. Jejeje. I la sang i tot. No ha estat gaire bona idea, això, eh? Vale, el que hem de fer és cuidar tots els carregadors. Aquí. Queda't aquí recuperant vida. Queda't aquí recuperant vida. Voy. Ara recupero vida. Sí, ara recuperes vida quan t'hagin matat, fill de puta. Veus?
Vale, la zona és segura, més o menys. Hola! Vale, aquí que no ens pillin per sorpresa. Míralos, míralos. Míralos! Estic a 47 de vida. Van a saco, eh? No, no se andan con chiquitas. Ah, pues no. Ah, pues sí. Venen més putes d'aquestes. Vine, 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 vine. Vine, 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 vine. Vine, vine, vine. Vine, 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 vine. Vine, vine. Vine, vine. Que n'hi ha més. És més útil la cosa aquesta que porta el Combine que la palanca, tio. La porra està trencada. M'he atrapat jo sol? Ah, no, vale. Fill de puta. Fill de puta. Porres. Aquí no hi ha free camera, eh? Vale, vale, estic amb tu, estic amb tu. Bueno, pues aquí hem de procurar no palmar les dos. Cosa que a priori sembla fàcil, però a no priori no sembla tan fàcil. Vaya. Com s'arriba aquí dalt? A la tuberia. Però si no es pot... No es pot accedir a la tuberia. Com ho has fet? No, no, pues per la tuberia, tio. No em diguis, no em diguis això. Collons. De fer els malabars aquí una altra vegada. Més? Sí, home. A veure si tenen pebrots de maní sota l'aigua. Això em pregunto jo també. Els tindran? No, jo no. Crec que no, jo crec que no. Ah... M'ofego, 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 uf. El glopet aquest d'aigua que fa quan s'ofega el paio és una mica collona, la veritat. Canvi de mapa? Nope. Ah, pues sí. Perdón? Busca! Ah, clar. En el teu entorn. Ara. Bueno, pues després seguim. Dale, Trilirí, aquí en la hora, deixem veure quin mapa també. Canal 5. Ens acabem el canal de... Vale.
retaguardia, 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 retaguardia. Cago en la mara que... Vaya forma de morir, a sobrat burlas. Venga, oma. Venga, oma. Però què és això? Po, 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 po. Qui és el Manhack ara? Vale. Sona, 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 sona. Per aquí tampoc és. És per dalt. Ah, okay, okay, okay. Cotxe, en sèrio, ja. Puta mare. Venga. Com ens pujarem els dos al cotxe? Una pregunta. He pillat aquest enterrant-se. Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Mira, mira. Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Un culet de headcrab. Saps que el model inicial dels headcrabs tenia Anu? Ah, sí? Sí, sí, sí. Ai, ai, cabron. Cabron. Yuhu. Hòstia! Què? Ah, que m'ha caigut a sobre. Guai. Super nice. No puc pujar, jo? Adéu, eh? A veure, un segon. No hi ha un segon asiento aquí? No. És més, acabo de morir. O sigui, em diràs com fem això amb dos jugadors. Espera un moment a que reaparegui, a veure si puc. O si no, tira-li. Ah, mira, estic aquí. Però he reaparegut en un lloc en el que m'estic morint. No! La palmo un altre cop, estic atrapat. Ah, un moment, un moment. I si... Mires de saltar a sobre? A veure... crec que has de sortir i ficar-te un altre cop a la plataforma perquè puguis reaparèixer. Ah, no, ok. Torno a estar aquí, quasi mort. Vale. He caigut. A veure... Un momentet... A veure, tira-li. Que va, me'n vaig cap enrere.
pues ves tirant. Bueno, com que graves tu, jo crec que deixaré que facis tu la part de la llança. No, no, puc gravar en tercera persona mentre tu vas fent coses. Ah, mira, hi ha una altra. Ah, nice. Lo nunca he visto esto, eh. Carrera, carrera. Carrera on, espera que andaba. Vas bé? Eh? Ah, vale, que és el change. És el change. Va, seguim una mica més. És que ja és tard, vaig a fer el dinar i tot això i seguim després. Vale, quin és? Canal 6. Vale, ok. Pues fins després. Després, bro. Adéu. Ciao.